fer perquè ara mateix no sabem on som. Estem enmig de la muntanya de Collserola, a la falda del Tibidabo, i m'he trobat per aquí el Jordi, que competeix amb el seu fill, el Marc, i amb l'amic del seu fill, amb el Bertran. Jordi, què tal? Bon dia. Molt bé, molt bon entretinguts aquí buscant. Això que s'està fent per de temps, però bueno, t'ho perdonarem, eh? Sí, em diuen, home, ja portem 5 minuts perduts, això vol dir que avui ja no guanyem. Jordi, és la tercera vegada que competiu, com a mínim tu i el Marc, el teu fill. L'experiència, què tal, en família? Home, molt bé, és un esport molt maco i que recomano a tothom que el practiqui. Es pot practicar amb els nanos, amb els avis, amb qui es vulgui. No té limitació d'edat, cadascú va al seu ritme. Vaja, jo m'he enamorat, eh? I en porto 4. Però esteu aquí fins a les 5 de la tarda. Esteu preparats o no? Això no és res, home. Quan penses pares, ningú et fa córrer, eh? I vas al teu ritme. Per tant, pretensions avui, això, de passar una bona estona amb el Marc i amb el Bertran. No, nosaltres anem a guanyar. Anem a guanyar, que passa que els altres no ens deixen. Però bueno, nosaltres ho intentem, com a mínim fins a la quarta hora. Nois, gràcies, que tingueu sort, descanseu una mica, va. És el moment d'agafar una mica d'aire, que vagi molt bé.